són 30 anys de democràcia i, per tant, ja no ens hem de creure a les forces polítiques, a cap, pel que diuen. A la seva tampoc? Sinó pel que fan. A la meva tampoc. Tampoc. Sinó pel que fan. No, no, no pel que diuen. Bé, bé. Sinó pel que fan. Bé. I, per tant, pues, allò que es diu en castellà, obras son amores, i, no... i una cosa és predicar i altra del trigo. Sí. Mirem el blat i no mirem els discursos, que els discursos, sobretot de campanya electoral, els discursos sempre són molt macos.